Hola, Hola! som l'Àngel i el Manu. Què tal? Com esteu? Escolta, mira, aquest vídeo el fem perquè hem decidit obrir un concurs. Sí, un concurs molt especial. Sí, perquè com que tothom canta les cançons del Petit Príncep, Claro. i ara tenim un CD nou amb unes versions de karaoke. Clar, l'edició especial, amb la rosa i l'asteroide. Exacte. Aleshores, nosaltres obrim un concurs que el farem pel Facebook. Sí. Aleshores, vosaltres heu de fer poseu el playback i canteu la cançó. Exacte, com enyoro el meu asteroide. No? Perfecte. Clar. O fixa't, soc tan bonica. Perfecte. Aleshores, nosaltres serem el jurat del Sí. concurs. Aleshores, què heu de fer? Doncs us graveu, allò, nit d'allò per Nadal, amb la família, Exacte. canteu, encara us podeu disfressar, Sí. utilitzar les persones que vulgueu, Clar. podeu fer el que vulgueu. Sí. I aleshores nosaltres serem el jurat, Sí. perquè nosaltres som uns experts en trobar talent. Però algú, no cal ser un nene per cantar? No, no. També podeu ser gent gran, adults... Sí, bueno, però... joves. Però amb el nen que tenim a dins, com Això el Petit mateix. Príncep. I aleshores, nosaltres farem això i tancarem el concurs el 16 de gener. Sí. Aleshores, la gent com ens ho ha d'enviar, això? Al Facebook. Al Facebook. Ho heu de penjar al mur del nostre Facebook, del Petit Príncep. I allà heu de posar Sí. una adreça de correu electrònic. Exacte. Bueno, Perquè us puguem contactar. Exacte. I aleshores nosaltres anirem comentant els vídeos que trobem. Sí, nosaltres. Exacte. I aleshores us regalarem entrades per tota la família. Tole. Però a saco, vull Tots, dir... tots. Bueno, a veure, tampoc no ens passessin. Bueno, però Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. sí, estarà bé. Aleshores, podreu venir a veure el Petit Príncep, però allà a la fila bona, com si diguéssim, Sí. i després podreu conèixer el Petit Príncep i serà una jornada estupenda. Sí, podran anar al camerino a conèixer el Petit Príncep. Sí. Val? O sigui, tot això, només heu de cantar, fer-ho molt bé... I enviar-nos-ho al Facebook. Exacte. I ja està. Ja està. Fins al 16 de gener. Va, cantar! Fixa't, sóc tan bonica. No hi toca.